Casilla arribarà cedit al conjunt franjaverd en les... Paco López tindria la porteria molt ben coberta, en bones mans. De fet, els dos porters van alternar la titularitat en la recta final de la temporada, però la direcció esportiva té molta més feina al davant. Amb 32 futbolistes en la plantilla, el Llevant necessita treure'n vora 10. La venda de Bardi, Campanya o Bezo pot servir per alleugerir el fair play financer. Hernán, Sergio León o algun dels més joves no tenen lloc en l'11 granota i el club haurà de buscar alternatives. Mentrestant, els nous fitxatges, Soldado, Bruguer i Franquesa ja s'han integrat en la dinàmica de l'equip. L'Elx continuen animant el mercat. El porter del Leeds, Quico Casilla, arribarà cedit al conjunt franjaverd en les pròximes hores. El club, a més, ha anunciat el fitxatge d'Enzo Rocco. Es tracta d'un central veterà internacional per Xile, amb qui ha jugat la Copa Amèrica. Serà la seva segona etapa a l'Elx, on va jugar en primera divisió la campanya 2014-15. El central arriba procedent de la Lliga turca. Fran Escrivà continua posant a punt la seva plantilla. Després d'una miniconcentració a Sant Pedro del Pinatar, la faena continuarà al Gorfa. L'Elx no para en Torreta. Jorge Sánchez. Hola Isabel. Fran Escrivà no dona treva als seus jugadors. Fa uns minuts han tornat d'una miniconcentració de 3 dies a Sant Pedro del Pinatar. Esta vesprada tindran descans i demà proves físiques ací al Martínez Valero. Diumenge per la nit tornaran a concentrar-se al Gorfa durant 9 dies, tot per arribar en les millors condicions possibles al primer partit de la pretemporada, diumenge 18 de juliol, contra l'Atromitos grec.